Hola, què tal? Benvinguts a les notícies. El 10% de la població de la Garrotxa patirà una depressió al llarg de la seva vida. Ho ha dit el cap de psiquiatria de la Garrotxa, el doctor Ernest Torrell. Segons dades del Departament de Salut, la detecció de conductes suïcides ha crescut un 40% a les comarques gironines respecte al 2019. De fet, durant el 2023, 11 persones han activat el codi de risc de suïcidi a la Garrotxa. Torrell destaca també que aquests darrers anys hi ha més conscienciació i que des del Centre de Salut Mental tracten més dones que pas homes. Al Centre de Salut Mental atenem més dones amb depressió que no pas homes. Què vol dir això? Que potser culturalment és un factor, n'hi ha, poden haver diversos més. Culturalment, potser l'home doncs, no és capaç de manifestar les seves emocions, o li costa més. I avui també parlarem d'educació, perquè la consellera Anna Simó diu que l'Ajuntament de la Vall de Bianya no els ha cedit cap terreny per poder construir l'escola. Una afirmació que contrasta amb les declaracions de l'alcalde Santi Reixac, que assegurava que ja disposava d'uns terrenys. I ja s'han confirmat els primers grups convidats a les festes d'Altura 2024, l'Orquestra Diversiones i la Ludwig Bank. I en esports anirem cap a les preses, on unes quarantena de persones uneixen el crossfit i la solidaritat. Creu Roja Garrotxa ha comptat amb l'esport per organitzar aquest cap de setmana una matinal solidària a aquest municipi garrotxí. El 10% de la població de la Garrotxa patirà una depressió al llarg de la seva vida. El cap de psiquiatria de la Garrotxa, el doctor Ernest Torrell, destaca que des del Centre de Salut Mental tracten més d'homes que homes i que la conscienciació sobre la salut mental entre la població ha contribuït a visitar més l'especialista. 11 persones han activat el codi de risc de suïcidi a la Garrotxa durant el 2023. El suïcidi, un tabú marcat en vermell a la societat i on es volen trencar barreres entre la societat per tal de frenar conductes o intents arreu del territori. En concret, a la demarcació de Girona, la detecció de conductes suïcides ha crescut un 40% respecte a l'any 2019. El codi de risc del suïcidi s'ha activat en 257 casos durant el 2023, 73 més que abans de la pandèmia. A la Garrotxa, però, la tendència ha estat la dels darrers anys, amb un total d'11 casos durant el 2023, on s'ha activat el codi de risc del suïcidi. En l'última dècada, entre els anys 2012 i 2021, s'han produït a la regió unes 818 morts per suïcidi, el 74% de les quals han estat homes, segons dades del Registre de Mortalitat de Catalunya del Departament de Salut. Al Centre de Salut Mental atenem més dones amb depressió que no pas homes. Què vol dir això? Que potser culturalment és un factor, n'hi ha, poden haver diversos més. Culturalment, potser l'home doncs, no és capaç de manifestar les seves emocions, o li costa més, o no ensenya, o no expressa les seves debilitats perquè creu que d'alguna manera això no forma part de la seva manera de ser. El codi de risc de suïcidi es va implantar a la regió l'any 2015 i defineix el circuit i el procediment d'actuació a seguir davant la detecció d'un cas amb risc de suïcidi alt. L'objectiu és reduir la mortalitat per aquesta causa i evitar el risc de noves conductes suïcides. El primer avís es canalitza a través del 061, ja sigui via telefònica, presencialment per una activació d'atenció assistencial o per qualsevol altre agent de salut. L'entrada una mica és important perquè aquestes 11 persones han estat detectades, han estat han tingut de seguida una atenció i probablement una mica han pogut parar el risc. Pensem que el risc de codi de suïcidi s'activa quan hi ha realment un risc molt elevat i una possibilitat molt alta d'arribar a fer l'acte. El cap de psiquiatria de la Garrotxa també remarca que a dia d'avui hi ha més consciència entre la població sobre el que significa la depressió i que pot acabar amb un suïcidi. Que estem tots més sensibilitzats pel tema de la salut mental, i això és bo, perquè la gent abans costava molt que anés al psiquiatre, ara molt menys, ara es viu de forma més natural, parlo de psiquiatre com de psicòleg, això és favorable. Amb l'objectiu de continuar incrementant la detecció d'aquestes conductes per prevenir-les, Salut ha començat la campanya No el deixis caure en el pou del suïcidi. L'acció consisteix en la instal·lació temporal d'uns vinils que simbolitzen un pou i recorden la importància de trucar al 061 si es detecta aquesta conducta en algú de l'entorn. A la regió sanitària de Girona hi participen 17 municipis, entre els quals hi ha Olot. El vinil està col·locat a la plaça 1 d'Octubre.
La consellera d'Educació, Anna Simó, diu que l'Ajuntament de la Vall de Bianya no els ha cedit cap terreny per poder construir l'escola. Aquestes són paraules que contrasten amb unes declaracions de l'alcalde Santi Reixac en aquest mateix mitjà, fa uns mesos, en el qual assegurava que l'Ajuntament ja disposava d'uns terrenys a l'actual zona esportiva de l'Hostal del Nou per poder-hi fer l'escola i que els havien costat 400.000 euros. En la seva visita al lot, la consellera d'Educació, Anna Simó, ha assegurat que el seu departament no els consta que l'Ajuntament de la Vall de Bianya els hagi cedit uns terrenys per construir-hi l'escola, que alguns veïns del municipi demanen des de fa temps. En el moment en què s'alinea aquesta necessitat de planificació amb els ajuntaments i els ajuntaments cedeixen efectivament terrenys que són aptes per la construcció, llavors es comença a treballar. En aquest cas que m'esmentes de la Vall de Bianya, n'estem parlant i encara no tenim una cessió de terreny i tenim moltes prioritats a la comarca per tirar endavant. Les paraules de la consellera d'Educació contrasten amb les darreres declaracions fetes a la tardor passada en aquest mitjà per part de l'alcalde de la Vall de Bianya, Santi Reixac, qui assegurava que des de l'Ajuntament ja s'havia fet la compra dels terrenys a l'actual zona esportiva de l'Hostal Nou de Bianya. Santi Reixac va dir que els terrenys els havien costat 400.000 euros i que la Generalitat podia fer servir els terrenys per construir una escola rural quan volguessin. La consellera Simó diu que des del departament tenen clar que una escola és important per a qualsevol poble petit. Sempre trobaran els municipis, sobretot petits i de l'àmbit més rural, la consellera, és tenint clar que una escola és municipi i que un municipi sense escola és un municipi que no té futur. Municipi petit, un poble petit. Simó també diu que el departament té una llarga llista d'inversions a fer en aquest àmbit i que la prioritat és tirar endavant aquells casos en què hi hagi una planificació completa. També diu que en el cas concret de la Garrotxa hi ha altres prioritats. I l'Escola Cor de Maria d'Olot inaugura la primera aula reinventada de la demarcació de Girona. Sota el nom d'Aula Àgora estrena un espai on els alumnes aplicaran la tecnologia en el seu aprenentatge. Compta amb recursos com impressores 3D, material de robòtica i jocs de taula. Es tracta d'un projecte que compta amb la col·laboració de l'empresa tecnològica HP. Reinventar la classe. Amb aquest nom, l'empresa HP ha tirat endavant un projecte que converteix a l'Escola Cor de Maria en pionera arreu de la demarcació de Girona. Fa pocs dies es va inaugurar l'anomenada Aula Àgora, un espai ampli separat en diferents sectors on s'hi poden treballar altres aspectes relacionats amb l'aprenentatge. Com a elements més destacats, compta amb impressores 3D capaces de crear figures de tot tipus i diversos aparells relacionats amb la tecnologia. El programa Reinvent the Classroom és a nivell mundial i té l'objectiu de crear innovació tecnològiques en el món de l'ensenyament i enfocades a les noves generacions. Doncs aquesta aula ens suposa un abans i un després a nivell tecnològic. És una aula, doncs, com has comentat, no? La primera aula reinventada de la província de Girona. És una aula, no?, que permet fusionar, doncs, diferents espais d'aprenentatge pels nostres alumnes, no?, i tot vinculat a les noves tecnologies i tecnologies de nova generació. I amb què comptarà exactament l'aula Àgora de l'Escola Cor de Maria d'Olot? Olaia en dona més detalls. És una aula que està equipada, doncs, amb molt material, doncs, tecnològic i innovador. Tenim des d'impressores 3D, ulleres de realitat virtual, talladores làser amb la que estem creant, doncs, material, doncs, pel propi alumnat. L'aula Àgora serà un espai on l'alumnat de l'Escola Cor de Maria d'Olot aprendrà a trobar solucions creatives i innovadores als diferents reptes que se li plantegin. L'acte d'inauguració va comptar amb la presència de l'alcalde d'Olot, Pep Berga, el regidor d'Educació d'Olot, Josep Quintana, i del director general de centres concertats i privats, Ramon Montes, entre d'altres. Orquestra Diversiones i la Ludwig Bank són els primers grups confirmats per les festes d'altura 2024. Enguany, una de les novetats és que durant els mesos previs a les festes, l'Ajuntament anirà anunciant a poc tots els grups que formaran part del cartell amb l'objectiu de donar-los més protagonisme. Falta poc més de mig any per començar unes noves festes d'altura i des de l'Ajuntament d'Olot ja van avançant feina per tal d'oferir el millor programa possible. De les més de 40 formacions musicals que participaran en les festes, els primers confirmats són Orquestra Diversiones, que torna a la capital de la Garrotxa després de 5 anys, i la Ludwig Band, un grup amb el folk com a pal de paller que tocarà per primera vegada a Olot. Orquestra Diversiones, que vindrà a tocar festes d'altura el primer dia,
Aquest concert serà al final, el primer dia serà el primer concert de les festes d'altura del 2024, vindrà l'Orquestra Diversiones, més ens fa il·lusió, una especial il·lusió, perquè just farà 5 anys exactes que va tocar per festes d'altura el 2019. També aquesta Orquestra Diversiones, per tant, retorna, va ser una oferta en el seu moment, va ser el concert sorprès del 19, per tant, no apareixia el programa, i va ser una oferta, va ser una proposta més de tarda vespre, al final va funcionar molt i molt bé. Aquesta vegada teníem ganes d'obrir les festes doncs, amb el concert de Diversiones, creiem que pot funcionar molt bé i que la gent ho podrà disfrutar molt. A diferència d'altres anys, l'equip organitzatiu de la Festa Major d'Olot ha decidit fer un petit canvi a l'hora de presentar el cartell. En les altres edicions es presentava tot el programa de cop i això suposava que es limités l'espai dels grups i el seu reconeixement. És per això que des de l'Ajuntament aniran anunciant a poc els artistes musicals que seran presents a les festes per donar-los més protagonisme. És anar anunciant en mica diferents grups a mesura que anem avançant les contractacions i anem tancant el programa. Primer de tot, perquè sempre és una bona notícia poder parlar de festes d'altura i que anem fent caliu al voltant de les festes, que creiem que és important. I segon, també, sobretot, una de les motivacions que ens duen a fer-ho és el fet de que moltes vegades veiem que hi ha propostes molt bones, molt interessants, i que potser el fet de que es presenti tot de cop genera potser un cert desconeixement en algunes de les propostes que mai s'arriben a identificar del tot. Les festes d'altura 2024 es duran a terme del 6 al 10 de setembre, sent el 9 i el 10 els dies de festa local. El fet que l'inici de les festes caigui en cap de setmana suposarà que s'hagin de fer alguns canvis en la programació, com canviar de dia el concurs de paelles o la incorporació de la tancada d'ànecs. El primer dia serà el torn d'Orquestra Diversiones, que emplenarà el Firal amb les seves versions, i el diumenge, dia 8 de setembre, serà l'estrena de la Ludwig Band a la capital. I Ferrer Xocolata guanya la Fava d'Or a la pastisseria amb més valor històric. A més, també ha rebut per 5è any consecutiu la Fava de Cacau, que el consolida com una de les millors pastisseries de Catalunya. Amb 116 anys d'història, la pastisseria Ferrer Xocolata d'Olot segueix trencant rècords i aconseguint reconeixements. En la 5a edició dels guardons Fava de Cacau de Sant Vicenç dels Horts, la pastisseria olotina ha estat protagonista amb dos guardons. Per un costat, ha estat reconeguda com la pastisseria amb més valor històric de Catalunya, essent un reconeixement des de la seva creació el 1907 fins ara. El propietari de Ferrer Xocolata, Jordi Ferrer, explica la importància de mantenir l'essència. Hi han hagut canvis de gent, però és de la mateixa família, però sobretot els canvis a l'hora de fer les coses, mantinguent sempre l'essència que és de la pastisseria tradicional, però sempre, i sobretot últimament, intentant innovar una mica amb una de les coses que ens agrada més, que és la part de la xocolata. A més, Ferrer Xocolata es consolida i per 5a vegada consecutiva seguirà estant un any més entre les 50 millors pastisseries d'arreu de Catalunya. Amb el pas del temps, la pastisseria ha anat canviant d'aspecte, però segons Ferrer, si una cosa tenia clara és que volia dedicar un edifici exclusivament a la xocolata. Que ho puguem tenir aquí al costat, m'agradaria fer un edifici dedicat només a la xocolata. Va arribar l'oportunitat, ho vam fer i fins ara ha anat superbé, però és allò que quan ho fas dius, bueno, o quan t'ho mires amb el temps, uah, va ser una mica inconscient tirar-nos-hi de cap volent fer el somni, no? I jo crec que es tracta d'això, vull dir, si tu tens un somni, una cosa que t'agrada molt i pots fer-la, segur que acaba anant bé perquè acabes transmetent el que a tu t'agrada i la gent li acaba agradant. Tot i els guardons i els reconeixements, la feina no s'atura. És més, ara ja estan acabant d'enllestir totes les mones pel dilluns de Pasqua de Setmana Santa. Ferrer creu que el muntatge de les mones d'aquest any deixarà més d'un sorprès. Ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada parlarem del Festival Mot, que ja escalfa motors per la seva 10a edició. Ho farem amb un petit reportatge amb una de les seves impulsores, la Carme Simon.
Una quarantena de persones uneixen el crossfit i la solidaritat. Creu Roja Garrotxa ha comptat amb l'esport per organitzar aquest cap de setmana una matinal solidària a les preses. El crossfit és una tècnica d'entrenament que combina moviments de diferents disciplines. De la sala de gimnàs convencional al denominat box. Cada vegada és més habitual veure persones que, cansades de la rutina característica dels exercicis de gimnàs, busquen una pràctica esportiva que incorpori un valor afegit. Ja fa uns anys que el crossfit, una tècnica d'exercicis amb moviments funcionals executats a alta intensitat, ha calat amb força a diferents racons de la comarca. L'atractiu d'aquest esport, està clar, incrementa quan se li suma el factor de la solidaritat. Una quarantena de persones així ho han corroborat en la primera matinal esportiva solidària de crossfit que ha organitzat Creu Roja Garrotxa. L'entrenador de crossfit, Àngel Perea, destaca la bona resposta d'aquesta primera edició. Bueno, jo diria que som entre 30 i 40 persones, que per ser la primera vegada jo crec que ha estat un èxit i esperem que la pròxima, si seguim col·laborant, en siguem molts més. Pues és una disciplina que es treballa en totes les habilitats, des de la mobilitat, la flexibilitat, la coordinació, la força, i al final, si nosaltres treballem totes les habilitats, no perdem habilitats. Vull dir, si portem una vida sedentària, al final ens anem oxidant i anem perdent el que és el moviment del cos. La coordinadora de Creu Roja Garrotxa, Laia Vilanova, per la seva banda, ha atribuït la pràctica de l'esport per tenir una bona salut mental i física i ha apuntat que és una col·laboració que s'ajusta molt als objectius de l'organització. Creiem que lliga molt amb els projectes de salut, que tenim projectes de prevenció de l'envelliment, amb temes de salut, des de caminades saludables, pilates, i tot això necessita doncs, una certa infraestructura i també econòmica. Els diners recaptats, aproximadament uns 200 euros, aniran destinats concretament als projectes de Creu Roja Garrotxa destinats a promocionar la salut i millorar l'estat físic i mental de les persones. I el portuguès Diogo Pinho jugarà un any més del club tenis taula Olot. Serà la cinquena temporada del portuguès amb la samarreta olotina. Diogo Pinho s'ha erigit com la gran revelació de la temporada amb actuacions que li han servit al club per oferir-li un any més de renovació. Podem anunciar que ens congratula, no? Hem renovat el Diogo Pinho, un jugador que sabem de la seva vàlua, que ho dona tot a la pista, que a més pot tenir de cares a la temporada vinent, no sabem en quin moment, però podria adquirir la nacionalitat espanyola i això ens donaria una miqueta de tranquil·litat, perquè afrontar tota la temporada amb un sol jugador doncs poden passar moltes coses al llarg de l'any i doncs també això ens ajudaria. El portuguès Diogo Pinho renova una temporada més al club tenis taula Olot. Així ho ha anunciat el vicepresident Xavier Selles en un acord tancat fa molt pocs dies i que certifica la primera peça per al nou projecte de cara a la temporada vinent. El club tenis taula Olot encara no té assegurada la permanència a la superdivisió quan només falten 5 partits per concloure la Lliga. De totes maneres, el caràcter competitiu i l'esperit de lideratge del portuguès han convençut el club per posar una atractiva oferta sobre la taula. Diogo Pinho, no és cap secret, ha sorprès més d'un aficionat aquesta temporada, amb victòries clau a la màxima divisió estatal que es tradueixen en un 53% d'efectivitat. Ha guanyat més de la meitat dels duels que ha disputat i a l'espera de conèixer en quin termini podria aconseguir la nacionalitat espanyola, el vicepresident del club tenis taula Olot, Xavier Selles, reconeix la força que aporta la seva presència al conjunt olotí. Ell és un jugador que té un caràcter molt competitiu, que creu que està preparat per afrontar aquesta nova temporada. Ens ho ha demostrat al llarg de l'any. Ell s'entrena amb passió, amb passió. Aquesta seria la paraula. És un jugador que el veus entrenar i dona gust. No? De menys a més i amb una línia clarament ascendent, de ben segur que la competitivitat del portuguès Diogo Pinho farà falta per assegurar una permanència a Superdivisió que, de moment, no està tancada.
El Festival Mot ha ajudat a situar encara més Olot dins el mapa cultural i especialment el literari. És una de les conclusions que s'extreuen d'aquests 10 anys del festival, que aquesta setmana enceta una nova edició a Olot. Pocs dies abans de l'estrena del Mot, hem volgut parlar amb una de les seves impulsores, la Carme Simón, qui assegura que des del principi van veure que aquest festival literari podia tenir molt èxit. El Mot ha incidit en la cultura de la ciutat, però també en l'educació, per exemple. Un cub gegant amb fotos de tots els autors que han passat pel Festival Mot és l'element central d'una plaça sortina a pocs dies de la celebració d'una nova edició del festival. Enguany el Mot celebra 10 anys. 10 anys queden molt enrere, però en bon record, per una de les creadores del Festival Mot, Carme Simón. Té molt present que el Mot no va néixer per casualitat. A Olot ja feia anys que es feien unes jornades literàries el mes d'abril i a Girona, al Centre Cultural La Mercè, quelcom similar. Les dues ciutats van decidir ajuntar-se i de seguida van trobar la complicitat política i la dels propis escriptors. El que volíem era que posar molt en contacte els lectors amb els autors. Això era el que nosaltres ens... O sigui, no existeix gaire això, costa. I que els lectors poguessin veure en viu, directament, els seus autors, autors de qualitat, això a nosaltres és el que ens interessava més. 10 anys després, la Carme, que va ser directora del festival des de la seva creació i fins al 2019, no dubta en afirmar que sí creia que el festival tindria l'èxit que ha acabat tenint, convertint-se en un festival literari de referència a tot el país. La veritat és que sí, perquè des del començament vam tenir molt bona resposta, sobretot molt bona resposta del públic, que és el que fa vendre o no fa vendre un festival o una activitat als polítics. L'entusiasme dels lectors, que estaven tan agraïts, perquè no és una cosa que passi que n'hi hagi tants, pot haver-hi molts festivals de teatre, molts festivals de música, però de literatura n'hi ha molt pocs. I per en general es fan a les grans ciutats. En ciutats petites, com Olot i Girona, no. És clar, això la gent estava entusiasmada. El Mot és un dels actes culturals més grans per Olot, una ciutat d'encara no 40.000 habitants, però que ha comptat amb la presència d'escriptors de primer nivell i ha aconseguit fer-se un lloc destacat en el panorama literari. I l'altre és que com a ciutat hem augmentat la nostra qualitat cultural, per dir-ho d'una manera. Hem elevat el nostre nivell cultural perquè han vingut autors de primer nivell en els quals s'han conegut la nostra ciutat i la gent, doncs, els ciutadans d'Olot han pogut conèixer de primera mà, doncs fer-los preguntes, gairebé tocar-los, demanar-los autògraf i fer preguntes, no? Perquè el Mot el que busca és aquesta proximitat entre l'autor i la ciutadania. Jo crec que durant aquests 10 anys és això el que s'ha aconseguit. Això i moltes altres coses, com per exemple el fet d'apropar la literatura i alguns d'aquests autors a les escoles d'instituts de la ciutat. El Mot ha estat una bona eina per fomentar la lectura entre els més petits, els joves i també els adults, però a la vegada ha suposat per a molta gent d'Olot endinsar-se en el procés creatiu de l'escriptor, aprendre a fer un guió o tantes i tantes branques de la literatura. El Mot ha deixat molts moments, moltes imatges i la petjada a través de les paraules de molts escriptors a la ciutat d'Olot, però curiosament, si li preguntes a la primera directora del festival què s'emporta realment d'aquests 10 anys, són moments molt precisos durant les converses i sessions del Mot. El dia que es fa una sessió, una de les sessions, i no se sent ni una mosca per la sala, res, perquè tothom està pendent de les paraules de l'escriptor. Això a mi m'afascinava. Jo, de tant en tant, girava el cap i mirava cap a l'audiència i veia aquella cara com si el món s'hagués acabat. I per mi això era emocionant i també un dels objectius, no? Atents caldrà estar del que puguin explicar enguany autors com Sergi Pàmies, Clàudia Durastanti, Gabriela Wiener, Anna Pazos o Adrià Pujol, entre altres. Tots ells estaran a Olot o a Girona fins al 23 de març i parlaran de la literatura i el jo, segurament un dels mots més íntims i centrats en l'autor. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dimarts. Abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un repàs del més destacat del dia, el sumari. El 10% de la Garrotxa patirà una depressió. Des del Centre de la Salut Mental asseguren que tracten més dones comes i el cap de psiquiatria de la Garrotxa, el doctor Néstor Rell, ho justifica dient que és possible que, culturalment, els homes tendeixen a no expressar les seves emocions. Tot i això, des del centre cada cop detecten més casos.
Des del Departament d'Educació asseguren que l'Ajuntament de la Vall de Bianya no els ha cedit cap terreny per construir una nova escola pel poble. La consellera Anna Simó afirma que quan els arriba una sessió inicien els treballs, fet que no ha passat en el cas de l'escola de Bianya. Orquestra Diversiones i la Ludwig Band són els primers grups confirmats per les festes d'altura d'aquest any. Enguany, l'Ajuntament d'Olot s'ha proposat anunciar els grups amb antelació per tal de donar-los més protagonisme. CrossFit Garrotxa i Creu Roja Garrotxa organitzen la primera matinal solidària i han participat una quarantena de persones amb les quals s'han recaptat prop de 200 euros. Creu Roja Garrotxa assegura que destinaran els diners a projectes per seguir promocionant la salut i l'estat físic. Fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. Adéu-siau.